El dels escenaris durant els festivals sol ser molt inferior al dels homes. No sé si ho sabíeu, però Txarango ha decidit incorporar una noia a la seva banda per allò de la quota i estan fent un càsting per incorporar una veu femenina que acompanyi a l'Alguer. Les dues finalistes sou vosaltres, una amb moltes ganes de tornar als escenaris i l'altra, sorprenentment, sembla que té encara alguna hora lliure. La Immaculada és la Núria Feliu. I la Meg és la Rosalia. Home! Nivelón, Nivelón. Teniu 3 rondes de perdiueta, repetint només. Pensa el grup de música que sou perfectes per Txarango. Endavant. No t'ho prenguis malament, ai no t'ho prenguis a mal. Ja veus doncs jo com m'adapto, que ara faig tradicional. Ja veus jo doncs com m'adapto, que ara faig tradicional. Segur em voldran a mi, te'n donaré la raó, perquè molt abans que tu cantava a festa major. Perquè molt abans que tu cantava a festa major.